d'una gàbia buida per així el primer dels ajudants del Maclari en qüestió de segons. Els altres dos ho feien d'una caixa de vidre totalment transparent. Amb aquest inici, el nivell del mag més conegut del panorama català començava secrets. Després d'un joc de cartes on l'humor de l'il·lusionista prenia protagonisme, els tres actors ajudants del Lari demostraven que eren també uns autèntics mags. A continuació es traia el dubte de si al centre cultural hi havia algun fantasma amagat. Per això en Pol va posar en pràctica les seves habilitats com a mèdium. Fantasma del teatre, perduguem, no sabeu on ha estat. Si així ha estat, tireu-nos els plats pel cap. Després de lligar-lo rigorosament en una cadira i tancar-lo en una cabina de tela, començaven a succeir coses realment màgiques. Campanes que sonaven soles, plats que sortien disparats i l'adivinació per part del fantasma d'una carta triada per un espectador. La tienes? No la tienes? Vol sí. I el mateix ajudant que havia fet de mediador entre el fantasma i els espectadors quedava seguidament trinxat a trossets. El moment més tendre de l'espectacle arribava quan el Maclari recordava tots aquests nens que no tenien sort. D'entre les cendres sortia aquesta reflexió. El joc potser més espectacular arribava gairebé al final de l'espectacle. El Maclari ens presentava la seva última adquisició, la màquina per fer desaparèixer criatures. El mag quedava lligat amb una cadena i candaus. Les úniques claus les tenia un espectador de primera fila i ell mateix amagada la boca. En un minut, el Maclari havia de desfer-se de les cadenes i prémer la contrasenya per desactivar els mecanismes i evitar la desaparició de la Sílvia. Malauradament, però, la clau queda coberta de milers de claus més i la solució arriba tard. Però per sort, en el següent truc, apareixia la nena dins d'una caixa. La companyia Maclari és capaç de tenir en compte tots els petits detalls. Acompanya els seus trucs amb unes músiques molt acertades, amb una il·luminació espectacular i una coreografia al mil·límetre. Tot fa que el resultat sigui increïble. En acabar l'espectacle, el Maclari va sortir a saludar els seus seguidors que venien des de pobles com Santa Maria de Palautordera, Terrassa o fins i tot Tarragona. També va tenir uns moments per dedicar a Televisió de Cardedeu. Projectes de futur no es poden explicar. En tinc un de molt xulo, que si surt bé serà molt xulo. I ara ens anem a Madrid. Ens anem a Madrid els 2 mesos i ara també traiem el llibre La màgia del Michael Jackson, que el presentem el 6 de novembre a l'Ús de Gas. Valoració del públic de Cardedeu? Soso, lleig, antipàtic, no ha vingut ningú. Fantàstic, s'ho han passat molt bé, són molt agradables, el teatre ple. I love you, Cardedeu.